Doncs ha arribat el moment de traslladar-nos metafòrica i virtualment fins a Caldes de Malavella. Salvador Balliu, alcalde del municipi, gràcies per atendre'ns. Molt bon dia a tothom. Hola, Salvador. M'agradaria saber primer de tot quina és la situació al municipi, sobretot després de detectar el primer cas de Covid-19 oficial. Bueno, la situació doncs, és de tranquil·litat davant de tota la població i que tothom està fent el que ha de fer. Només surt per anar a comprar. Tenim doncs, un poble doncs, que ha entès la situació i és una situació complicada. Vosaltres ja fa dies que, com altres municipis, teniu en marxa controls per evitar que la gent surti sense motiu al carrer. Us trobeu en gaires casos com aquest o la gent és complidora? La gent és complidora. Sempre n'hi ha algun doncs, que no fa doncs, el que s'ha de fer, que és quedar-se doncs, a casa per combatre doncs, el virus. Però no obstant, doncs, estem contents perquè la gent doncs, respon doncs, a les crides que fa l'Ajuntament. A més, des de l'Ajuntament, vau creure necessari posar en marxa serveis de desinfecció de zones concretes, oi? Sí, de fet, doncs, de l'Ajuntament hem pres moltes decisions que no estem acostumats, però donat doncs, la gravetat del tema, doncs, hem hagut de prendre. Com una de les coses doncs, és una contractació dels contenidors d'escombraries, no una neteja, sinó desinfecció doncs, que hem contractat doncs, a part i que es farà doncs, properament, el que ja ha començat doncs, a fer-se. No obstant, també estem netejant doncs, els polsadors dels semàforos o desinfecció de les branes, aquells llocs més sensibles o calents que diguem nosaltres, com les proximitats del dispensari o de la policia, o inclús dels ajuntaments o d'aquests supermercats doncs, que la gent en fa ús. Tots els voltants hem iniciat doncs, aquesta desinfecció, doncs, sobretot per evitar doncs, contagis. Clar, clar. Cal entendre que per molt que hi hagi una quarantena, hi ha certs punts com poden ser supermercats o escombraries on la gent s'hi segueix traslladant de manera habitual. Per altra banda, deies que des de l'Ajuntament heu hagut de prendre moltes mesures. Algunes d'aquestes són econòmiques, oi? Són què? Econòmiques, ajudes econòmiques d'àmbit municipal. Sí, també doncs, en aquests moments doncs, es posaven doncs, molt rebuts doncs, al cobrament. Ho hem aturat tot, el que hi hem sigut a temps, i també doncs, estem valorant doncs, moltes ajudes. De fet, doncs, bonificacions doncs, en temes doncs, que no s'havien doncs, acabat de fer, com són escoles esportives, escola de música, llars d'infants, tot això s'està doncs, tramitant doncs, en aquests moments, però que estem molt al cas. També doncs, en temes d'IBIS, doncs, aquests plans de pagament que tothom podrà doncs, demanar i que no hi haurà doncs, interessos, i que estem molt atents doncs, a ajudar doncs, la gent. No obstant, doncs, la gent doncs, que ha hagut de tancar, també en el rebut de les escombraries, el que es pretén doncs, és, doncs, d'alguna manera, bonificar doncs, aquests mesos que ha tingut l'establiment doncs, tancat. Aquests autònoms, aquesta gent doncs, que s'ha hagut de quedar a casa, com hotels doncs, que tenim doncs, aquí doncs, a Caldes, tot això se'ls bonificarà doncs, la part doncs, proporcional, igual que els bars, les ocupacions de via pública, amb cadires i taules que paguen doncs, per anys, doncs, aquests mesos doncs, que serà tancat o aquest mes, doncs, es bonificarà. A més, també sé que des de l'Ajuntament intenteu coordinar una mica el que és l'ajuda a les persones més vulnerables, ja no només ajudes econòmiques, sinó gent que atengui les necessitats d'aquest col·lectiu. Com ho feu? Sí, de fet, Caldes té moltes urbanitzacions, tenim la gent doncs, molt dispersa i el que hem fet doncs, és crear doncs, un grup de voluntaris, que d'aquí vull agrair perquè s'hi ha presentat molta i molta gent, i això doncs, hi ha tota una distribució que coordina la policia, de gent doncs, gran que no pot baixar a comprar, de gent doncs, que ha d'anar a la farmàcia i tampoc hi pot accedir, doncs, d'aquesta manera fent la comanda en els comerços del poble, que tots s'han posat a disposició doncs, de preparar aquestes comandes online o per telèfon, doncs nosaltres els hi podem pujar doncs, la compra doncs, a casa seva. No? De fet, jo crec que això és un servei que la gent doncs, ens ho agraeix i que això és
aquelles coses que veus que estem fent doncs, o que anem pel bon camí de poder ajudar doncs, a la nostra gent. Per totes aquelles persones que volen estar al dia i seguir una mica les últimes hores relacionades amb la gestió que es fa des del vostre municipi, en aquest cas tenen com a opció a Caldes FM, oi? Pues sí, de fet, l'emissora que tenim municipal estem donant informació doncs, cada mitja hora de com està doncs, la situació. Jo també doncs, cada matí o cada dia doncs, passo doncs, per l'emissora anunciant doncs, els diferents temes doncs, o les millores que hi ha del coronavirus, sobretot, que és el tema doncs, que ens ocupa doncs, avui en dia. No obstant, doncs, anem fent moltes coses. Ahir mateix van comprar 2.000 mascaretes doncs, per distribuir a la població. El que es vol doncs, és que tothom tingui una mascareta per anar a comprar i que ho faci doncs, en seguretat els que han d'anar a comprar i es desplacen als supermercats. I bueno, aquesta distribució la farem doncs, a través de la policia municipal i que serà doncs, properament. També ara doncs, em comuniquen que en aquests moments ens acaben d'arribar doncs, les targetes moneder de la gent doncs, que estava becada dels menjadors. Ja a tota la comarca de la Selva, nosaltres ara en aquests moments els anirem a buscar i demà començarem la seva distribució i el seu repartiment a les famílies de Caldes. Per tant, una bona notícia, això de les targetes moneder, una bona notícia, sí. Com també ho va ser, corregeix-me si m'equivoco, crec que era ahir que els cossos de seguretat homenatjaven els sanitaris, oi, al vostre municipi? Pues sí, de fet, doncs, hi ha gent que fa molts esforços, tinc de dir els sanitaris, o els primers de tot. També hi ha molta més gent doncs, que estem i que ens en preocupem doncs, d'estar al peu del canyó i crec doncs, que tots estem donant doncs, el nivell doncs, que ens toca. Però que les forces de seguretat, Protecció Civil, Policia Municipal, doncs, van homenatjar doncs, aquests professionals que estem tan i tan contents perquè estan al peu del canyó i que donen més del que els hi tocaria, però que, de fet, doncs, viuen aquesta professió i des d'aquí també els hi vull agrair doncs, aquest esforç que estan fent doncs, aquests dies i que els hi toca encara fer uns dies més. Doncs jo aprofito per agrair la feina que feu aquests dies des dels diversos consistoris de Catalunya i gràcies també per atendre'ns, Salvador. Moltes gràcies a vostès. Seguim en contacte i nosaltres us deixem amb una...